La curiositat és el que empès aquest grup de persones a visitar una de les instal·lacions més emblemàtiques de la ciutat, la pèrgola fotovoltaica del Fòrum. Participen en una de les activitats que l'Ajuntament organitza amb motiu de la Setmana Europea de l'Energia, entorn l'estalvi i l'autosuficiència energètica. Tan bon punt comença la visita, el guia els confirma que des del 2004, l'any en què es va posar en marxa, la pèrgola ha funcionat a ple rendiment. L'energia que genera durant tot l'any són 550.000 kWh. Si ho comparem amb una família, que és sempre el ràdio que s'utilitza, una família consumeix 3.500-4.000 kWh a l'any. Amb aquesta instal·lació es podria satisfer l'energia que consumeixen 170-180 famílies durant tot un any. Tota aquesta energia que se'n genera se subministra als edificis propers i als equipaments del Fòrum, com és el cas de la Federació de Vela de Catalunya, ubicada just a sota la pèrgola. Ja podeu passar. I per veure-ho des de més a prop, els visitants han pogut baixar fins a la sala de màquines, on han pogut conèixer altres curiositats. Des del primer dia ha generado 5.424.782 kWh. Como dicen, no ha funcionado nunca. A part de conèixer coses noves, una mica posar el coquet aquest de dir jo a casa també podria fer alguna cosa més, no? I és aquesta concentració col·lectiva per portar pobles i ciutats cap a una consciència i un ús més racional dels recursos i cap a la sostenibilitat en general. A partir d'aquestes visites es pretén, doncs, que la ciutadania reflexioni sobre la millora de la gestió energètica i fins i tot arribi a fer un pas endavant i canviï els seus hàbits en el consum energètic.